maig del 2018, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és proposta d'acord de modificació dels crèdit de les modalitats de crèdit extraordinaris expedient 329/2018. Diu, vist que existeixen despeses que no poden demorar-se fins a l'exercici següent pels quals no existeix crèdit o és insuficient i que per provisió d'alcaldia es va incoar l'expedient per la concessió de crèdit extraordinari i suplements de crèdit, vista la memòria d'alcaldia en la qual s'especifica la modalitat de modificació de crèdit al finançament de l'operació i la seva justificació, vistos els informes favorables de Secretaria d'Intervenció i de compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, de conformitat amb el que disposa la normativa, es proposa el següent acord. Primer, és aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit 5/2018 del pressupost en vigor a modalitat de crèdit extraordinari i la descripció del que es fa i els imports són els següents. Inversions a la via pública 116.861,06 €. Inversions en equipaments esportius 43.609,73 €. Mobiliari urbà 9.546,38 €. Mobiliari per dependències municipals 2.000. Mobiliari esportiu 7.239,60 €. Adequació ajuntament 10.000. Tram de tuberia Campuig de Mir 45.031,11 €. Xarxa soterrada 50.000. Marquesina Canadà Parc 17.824 € i conveni amb el Consell Comarcal de Suport de Tecnologies de la Informació i Comunicació 13.568,87 €. En total estem incorporant 315.680,75 €. I aquesta modificació es finança amb romanent líquid de tresoreria per a despeses generals. S'exposa al públic mitjançant anunci en el BOP per un termini de 15 dies i si no hi ha reclamacions quedarà definitivament aprovat. A la documentació del ple hi havia un quadre annex que em penso que és molt més explicatiu de... Em consta, Josep, ho he preguntat si havíeu vingut, no sé si vosaltres heu tingut oportunitat, em sembla que no, però bueno, ara tindreu oportunitat de preguntar o si teniu algun dubte. En Pep, em consta que sí i que almenys de la part més tècnica potser l'has preguntat en Sergi, has pogut parlar, i de la part més política o del que vulgueu preguntar estem a la vostra disposició. Alguna de la part tècnica la tornaré a preguntar perquè m'agradaria que quedés gravada i després entraré en la part política. Tu mateix, quan vulguis, pots començar si vols. Veient que hi ha una inversió de 900.535 €, no sé si és la més alta que ha tingut Vallgorguina, no que sé. No? Bueno, exceptuant la carretera, que era una altra cosa molt més. Va haver algun any que es varen fer la... No, però no va pujar tant. No, el... Sí. No, però segurament que una inversió tan gran només es va fer en les obres de Canadà Park, diria jo, Canadà Park i potser la carretera nova. Veiem que hi ha una inversió de 75.768 € a la zona esportiva de la Baronia, que la majoria ve de romanent d'exercici anterior, si no m'equivoco. D'acord? I després veiem una inversió en equipaments esportius, que no he preguntat tampoc què era, i si m'ho podien aclarir una mica. Sí, de 32.840, 10.000 a préstec, 7.000 a ordinari, i 15.000 a romanent 2017. Sí, això és la construcció d'un skatepark. Sí. No, l'skate park és aquí a carretera Mataró. Sí, a darrere del parc. A darrere el parc infantil del al costat del consultori metge, diguéssim, al carrer Mataró. Sí.
sigui que els 32.000 és per l'escape, el total. Sí. Val. Sí. O sigui que a efectes d'inversions, a organitzacions, entenem que sol ja com inversió amb equipament, exceptuant inversions en asfalt i altres coses, a el que són les... els que són les urbanitzacions, com que anava per Ibernia, sol ja aquesta inversió per aquest exercici del 2008. Tot està molt ben desglossat aquí, en el 1, 2, 3, 4, 5, en el 6è, en la 6ª casella vertical, on te posa import, ens va explicant un per un mobiliari urbà, per exemple, gronxadors, bancs, material d'informàtica inventariable, tal, i quan arribem a les inversions, per exemple, de la via pública, que en total el cost és de, o de la inversió és de 386.527, ens fa les partides individuals, que són, per exemple, camí de Sant Iscle, 83.000, i llavors ens diu, en el costat ens diu 39.099 de subvenció i 44.000 de inversions financerament sostenibles. Camí de la Baronia, 19.000, i també ens desglossa com es pagaran. Vull dir, fixem-se potser més en la casella aquesta, que és la de l'import. No sé, jo... Però és que si, en tot cas no entenc la pregunta. Simplement necessitava una confirmació de que efectes d'inversió que no sigui d'asfaltat i aquestes coses, a Canada Park no hi ha cap inversió més. No, a Canada Park hi ha la marquesina. Bueno, la parada de bus. Sí, parada de bus, just. Val. Bueno, val. Parada de bus, sí. Sí, sí. A veure, jo vull dir... Jo vull dir una cosa, totes aquestes més o menys partides a barris, tant a Canada Park com a Baronia del Montseny, s'han consensuat amb les juntes, respectives. Hi ha algunes coses, ara podríem dir, ostres, i per què no invertiu més a Canada Park o igual a Canada Park, o per número d'habitants, per què no s'inverteix més a Canada Park que a Baronia? Doncs perquè a Canada Park han demanat això perquè ho necessiten i nosaltres també considerem que serà molt útil, perquè la marquesina actual s'ha fet petita i havent-nos deixat l'espai dels dipòsits de gas, ara hi haurà un espai molt més ampli, digne i maco i segur a l'altre cantó, doncs ens van dir volem fer aquesta inversió, doncs vinga, ara, que potser l'any que ve toca fer-ne una altra, sí, mira, l'any que ve, no ho sé si l'any que ve o quan, segurament a Canada Park s'hi haurà d'invertir més, perquè si recuperem els terrenys o els equipaments aquells de l'associació de veïns, doncs allà ells ja saben, perquè no me n'amago mai, és que sempre dic que tot allò serà per fases. Vull dir, tindran de decidir ells, conjuntament amb nosaltres, què és el que volen que es faci primer. Primer recuperar-ho. Penso que això anem molt avançats i està bé, però després piano, a tots ens fa molta il·lusió, inclús a mi, recuperar allò, perquè entenc que va ser una mala gestió d'un govern anterior i d'algú que formava part d'aquest govern anterior, que era propietari d'aquella propietat i s'ho va mal vendre. Penso que allà es va fer una gestió deficitària o molt dolenta, i si allò ho podem tornar a recuperar i torna a ser municipal, o no torna a ser, mai ho ha sigut, però tot és municipal i els veïns poden gaudir d'aquell espai, serà collonut, perquè no tenen espai a Canada Park. Igual que a Baronia s'ho han currat i ho tenen, a Canada Park no tenen res. Digue, Txeri. Que el dia que vam estar reunits amb els de Canada Park parlant d'aquests temes, vam fer una proposta per fer un espai en la zona on hi ha la font, posar-hi barbacoes i arreglar tot aquell espai, arreglar la paret que hi ha unes humitats i tot. I hi havia una part de la Junta que deia que sí, que estaria molt bé fer-ho, i bueno, vam dir bueno, demanarem pressupostos i tot, però després se'ns va dir des de la mateixa Junta que preferien no fer aquella despesa, que la trobaven inútil, perquè si en el futur es recupera la part de dalt, doncs que hi ha millor fer totes les inversions a la part de dalt. I ells van comentar que millor que no us gasteu els calés ara amb això, i van ser ells, Val? Volia comentar-ho. Gràcies per l'aclariment, per quin consta que ells preferien la part de dalt que no
o de on està la font. Per això anava a comentar, dic... Sí, no, jo ho he dit perquè he vist que en Joan no se'n recordava de dir-ho, dic deixa-m'ho dir i ja està. O de la zona esportiva Baronia és aquella zona esportiva que tenen al mig de... La zona esportiva on hi ha un camp de futbol, una pista de bàsquet pavimentada i una pista de futbol de terra. Llavors allà s'ha fet un projecte on es canviarà la ubicació de la pista de futbol de terra i perquè sigui els camps una mica més reglamentari, serà una mica més gran, i llavors la part de la pista de bàsquet actual es farà un petit skate park també. S'aprofitarà el paviment per posar-hi estris d'aquests perquè la canalla hi pugin amb els monopatins o patinets o aquestes coses. I a més de que es fa un mur de rocalla perquè allà contínuament les terres del carrer Pi Ric baixen i bueno, sempre la porteria sempre està... Jo diria que si tira una pilota així que corre plana mai entra perquè sempre la terra la fa tornar enrere, o sigui, és complicat allò. És normal, és un camp una mica improvisat des de sempre. Hi ha una pregunta tècnica que voldria que quedés reflectit, perquè clar, aquí veig que hi ha un préstec de 175.000 euros que se m'ha comentat que és sense interès. En 10 anys, llarg termini, que ara tenim 75.000 euros a llarg termini, i això seria un 7, i pico, el total. M'he informat, eh? No, és perquè, ja, com diu el senyor alcalde, hem parlat amb el Sergi. Ho trobava a faltar, jo us deia veniu, parleu amb el secretari, amb l'interventor, i us explicaran qüestions que a la millor jo no us les explicaria, vés a saber, eh? Ells, la seva feina és servir-vos a vosaltres i a nosaltres. Jo tinc una pregunta. Alguna d'aquestes inversions no es podien haver fet l'any passat? El préstec no es podia haver demanat el 2017? No, sí que m'escolten, sí, però no queda gravat. Escolta, sí, ho podíem... Segurament... d'haver previst les coses es podia, bueno, en quant a inversions no ho sé, eh? Perquè com que tenim els límits aquests de poder fer inversió que no sigui econòmicament sostenible, la qüestió és que a mi no m'agrada gens fer-ho ara perquè molta gent, com l'Anna, interpreta, després li vaig explicar i no sé si la vaig convèncer o no, bueno, doncs noi, jo ho sento, si la gent pensa que és... L'any fa 4 anys vàrem fer uns pedaços d'asfalt, unes xuminades perquè hi havia uns sots importants en el carrer Pebràs de Canadà Park i vàrem posar, no sé quin text van posar, mira noi, jo què vols que et digui, s'havia de fer i es va fer i aquestes coses s'han de fer. Ara, si voleu, les podem deixar pel 2018 perquè voteu en contra i no les fem, no les farem, nosaltres les farem igual, però no, home, no. Però vull dir, el 19 o el 20, jo penso que quan es poden fer les coses s'han de fer. Nosaltres la carretera nova, quan es va fer i a més, si ho recordeu, els que ho recordeu, no la vàrem inaugurar perquè hi havia eleccions al cap de poc temps i vàrem dir no ens volem, bueno, ens la vam currar la carretera nova, però no la van voler inaugurar i la van inaugurar un cop passades les eleccions. No, sí que es podia, eh? No, la carretera estava acabada abans i vam ser nosaltres que vam decidir no sí, en sèrio, eh? No t'haig d'enganyar, eh? Si em sembla que aquella època en Ferran estava amb nosaltres, eh? Em sembla. Has de preguntar? Però puc preguntar? Ah, sí? Sí? No s'ha encès? La pregunta és, com que sense tenir en el nostre programa de fa 4 anys cap inversió contemplada perquè era un any durillo i només era manteniment, continua sent la mateixa pregunta. Què ha fet canviar aquest equip de govern perquè a més d'un any d'eleccions
fotem aquestes inversions tan importants. Estem molt contentes, eh? Estem molt contentes perquè de veritat que hi ha coses que fa molt de temps que s'havien d'haver arreglat, però no ho acabo d'entendre, perquè sí, sí, tant, si em deixes acabar, sí, perquè realment no hi havia cap inversió en el nostre programa. No hi havia cap inversió, cap projecte. Anna, et demano un favor. Quan surtis d'aquí, agafa el programa electoral que vam presentar nosaltres i llegeixes de dalt a baix i mira del programa electoral actualment què queda per fer. Si hem acabat el programa electoral, les coses que havíem dit, que em sembla que en queda una per fer, que em sembla que són els horts, si no tinc mal entès, els horts, que van dir que faria, els horts urbans, que en aquell moment van dir, si et mires el programa electoral veuràs que tot està fet. Si hi ha la possibilitat de poder fer noves inversions, jo crec que hem d'apostar-hi. A més, si parleu amb el tècnic, us pot dir, amb la llei aquesta que hi ha, que nosaltres això ens n'hem enterat fa uns dos mesos, de que aquest any podem fer unes inversions, podem gastar uns diners en unes inversions, fem un pla econòmic financer, després a l'any vinent no podrem fer cap inversió, però dintre de dos anys pots tornar a fer inversions. És a dir, si un any gastes molt, l'altre any no pots. Un any gastes molt en inversions, l'altre no pots, perquè tenim un remanent de tresoreria i tenim unes maneres de poder gastar fent-ho d'aquesta manera. No sé si m'he explicat bé. Vale. Puc contestar-te? Sí. Doncs ara ho miraré, el que tu dius, de veritat. Però sí que recordo, i la meva companya suposo que també, que en tot el temps que hem estat aquí hem demanat moltes coses de manteniment que eren necessàries i que apostava aquest equip de govern i no les hem aconseguit durant tot el temps. I això sí que estava en el programa, enfortir i potenciar l'equip de manteniment, les urbanitzacions, els barris, tot això, Sònia, no sé si estàs d'acord, això ho hem viscut aquí, estava en el programa i era l'aposta gran d'aquest programa i això no s'ha aconseguit. Torno a dir que estic supercontenta, eh? Tot el que sigui millora pels barris, pel poble, encantada, però que no ho acabo d'entendre i és així. Jo parlaré pel grup de govern. A veure, tu quan fas el pressupost, fas un pressupost d'ingressos i despeses i ha de ser zero al marge, vale? Ni negatiu ni positiu. Ara, si tu gastes menys del que hi ha pressupostat o dels ingressos reals que es produeixin, sempre es produeix un remanent. I aquest remanent et permet jugar després, com és aquest cas, del 350, del 289.000 euros. Si tu exhaureixes tots els ingressos amb aquest exercici, no queda remanent i després no pots jugar a l'any següent amb el remanent que existeix de l'any anterior, com és aquest cas, dels 289.330 i escaig d'euros. Vale? Eh? No, no, si no s'estem discutint, estic dient una cosa que és de calaix, ho seguim. I perdoneu, senyor. No, home, es nota en Pep té una deformació professional, ell és de l'ofici. Perdoneu, però... Bueno, escolta, no. Que potser que esperem quan s'acabi el ple, no ho sé, no, vull dir, no, pots dir el que vulguis. Jo sí que ho sé. I a més ho has dit molt encertadament, vull dir que d'acord, cap problema. No, jo us pregunto si tenim algun dubte més o algun aclariment més que us puguem fer. El remanent de tesoreria sí que es genera a vegades amb alguna partida que no generes tota la despesa, però també hem de tindre en compte que si mirem els pressupostos hem tingut més ingressos dels que teníem previstos i això ens fa que tinguem més remanent. No sé si ho he explicat bé. Això també és cert, no dic que no sigui. Ara entrant en l'altra part, que la part política, com que considero que es podien haver fet abans, es fan aquest any 2018 i privem a la població de gaudir d'unes coses que podien haver fet abans. Per tant, això políticament entenc precampanya electoral. Jo respecto la teva opinió, per descomptat, però no la comparteixo en absolut, perquè des de fora es veu... Sols faltaria. Des de fora, per això estem en equips diferents. Des de fora es veu d'una manera i des de dintre es veu d'una altra. I moltes vegades tots... Mira, per exemple, només et diré que pavimentar
el camí del camp de futbol o per inventar el camí del Xaramell, són coses que n'hem parlat fa temps i temps i temps. Doncs tot això requereix, primer, que ens donin la subvenció, que les hem demanat, ens les han donat, després fer el projecte, adequar-lo i bueno, tot això és temps. Mira, hi ha alcaldes que diu i passaria el mateix, però hi ha alcaldes que diu els mandats tindrien de ser de 5 anys, perquè no passaria això, passaria el mateix. O sigui, perquè estàs dos anys, els dos primers anys preparant moltes coses, el tercer ja comences a executar i el quart, perquè és l'últim, però si fos l'últim el cinquè ens passaria exactament el mateix. I tothom, i jo si estés a l'oposició diria, mira, ara es volen lluir. Bé, bueno, doncs jo accepto que diguis això, ja està, com que no és veritat també estic molt tranquil. Ara ja és per dir per dir. Aquest ple extraordinari es podria haver convocat... Ara és un dir per dir. Aquest ple extraordinari es podria haver convocat el dia 26 de maig, que és un any just abans de les eleccions. No, que hi ha una cosa que estaria bé que quedés clara, Rosa, que hi ha una cosa que quedaria que quedés clara. És a dir, nosaltres ja haguéssim fet aquestes inversions, però no es podien fer si la llei fa uns mesos que ha sortit de que es poden fer les despeses, i ho posa ben clar en aquesta columna d'aquí darrere, inversions, finançament, sostenibles. I això no t'ho deixaven gastar l'any passat, t'ho deixen gastar aquest any. Per això que quedi clar, que no es podia fer. És igual, perquè per més que ho expliquem, ells tenen la seva opinió, Xere. Ja està, ben explicat, però prou. Dels exercicis anteriors, hi ha algun remanent? 2015-2015? Sí, sí que hi ha un remanent. Hi ha un document en el ple que t'ho explica. Aquest 280... Els 280... Jo no estic a dintre de l'allotjament, no ho sé tot. No, home, no. Joan, apreta el botó. En l'any 2012 es va consolidar, com es diu, bueno, només es va executar el 80%. El 2013 el 67%, el 2014 el 74%, el 2015 el 89%. Vol dir que la diferència d'aquest promig és el sobrant del que no s'ha fet. Per tant, tot això és el romanent positiu. Romanent positiu. Ho he dit tant bé. Tanca el micro. Jo el tinc... La seva contesta, senyor alcalde, d'això que de les eleccions és políticament correcta, la seva contesta, però com comprendrà... Però si és la llei, si és la llei que ha sortit, si no, no podíem gastar res, és que no haguéssim pogut gastar res. Només haguéssim pogut gastar... Arribava per subvenció, diguéssim, però tot el que hi ha a l'última columna o demanar un préstec no haguéssim pogut. Us en recordeu el dia que va sortir? Això és el que... Que no sé qui va ser que ho va llegir, sí. El diari, que ens va trucar, sí. De seguida. Que... Sí, sí, sí que me'n recordo. Però això deu fer quants mesos fa? Setmana de la calçotada de Baronia del Montseny, ho recordo perfectament. No sé quin dia va ser, però hi havia calçotada. Tinc bona memòria. Va, vinga, no, seriosament, ja sé que ens ho prenem tot seriosament, però algun dubte més? Digues, Ferran. Potser... Amb el tema de la pavimentació, aquests 179.000, per no parlar-ho aquí, jo entenc que la secretària deu tenir un pressupost o alguna cosa. De la pavimentació de 179.000 euros, genèrica. No, un projecte redactat per l'enginyer amb una subvenció, està entregat, està elaborat des de fa molt de temps. Vale. Parlava amb la secretària. Que nosaltres volem una còpia d'aquest pressupost. Podem, no? Bueno, però nosaltres el podem veure abans o no? Sí? I ens el donareu o hem de fer l'entrada o encara que estiguem a exposició pública? No, el 179.000, és el primer de barris. Sí? Doncs aquest projecte podem tenir accés nosaltres, no suposo?
M'agradaria tenir-lo. Vale. Doncs, no sé qui és el canal, ets tu per demanar el procés. Sí, sí, perdó, per demanar el projecte, no, el projecte. Sí, sí. I després el tema del tram aquest de la canonada d'aigua, no, que posa Can Puig de Mí. Sí, és regulat amb el ple. Aquest és el tram de la zona HI, que és el que... Sí, això ja n'hem parlat en algun ple, és el tram de la zona de Can Puig de Mí, HI, que és, no, no arriba ni a un quilòmetre, ja, ja, i s'ha de, però és el que ens han aconsellat des de Sorea, que com que és el tram més malmès, suposo, i tenen més fuites, que tocaria fer-lo nou. La matèria d'inversions, com que hem vist que hi ha una GBSada... No, no. En canvi, cap a l'èpica, poca farina. Sí, sí, sí. Això és requereix alguna inversió? Això no és cap inversió. Això sempre, el manteniment d'aquest camí, sempre el fan els veïns, i l'Ajuntament hi participa amb un 20%, des de fa molts anys es feia així. El que passa és que coses extres com pot ser aquesta esllavissada, que això serà dues palades de màquina i un camió, jo vaig demanar un pressupost, i perquè els veïns és difícil que es posin d'acord, i vaig dir, doncs ho faré jo perquè és una curva perillosa, i el senyor que va venir a fer-me el pressupost va dir, escolta'm, però això, i si ho parles amb Diputació, perquè abans coses així, la Diputació també se'n feia càrrec. Per tant, vaig anar a parlar amb Diputació, amb Antoni, i vam dir que ens en faríem càrrec entre... Ja en vam parlar. Però vaja, això pujarà pèl amb cinc. Jo dic pèl amb cinc, doncs pèl amb cinc. Perquè això no és feina. Vull dir, vindrà una màquina, farà una pelada i s'emportarà tota la terra. Llavors vol dir que no hi ha cap perill com a Can Puig de Mí. Perquè... Sí, sí, sí. Jo no et puc dir que no hi haurà perill. Segur, si camines una mica més en direcció al veïnat de la Poca Farina, veuràs que hi ha un espai, un marge, que fa panxa en dins, no al revés, no panxa en fora, panxa en dins, i allò algun dia caurà, segur. Però, noi, els pobles de muntanya ja ho tenim, això. Doncs passem a votació. Bueno, doncs 6, 5, ai, 6, 6. 6 a favor. Vosaltres? El grup municipal d'Esquerra Republicana s'absté. Abstenció. Abstenció. Volem dir que tal com diu l'Anna, estem contents. Que això no vol dir res, eh? Gràcies, sort que ha quedat gravat perquè no us sembla que estigueu contents amb l'abstenció. Seguim pensant el mateix que abans. Molt bé, gràcies. Aixeca la sessió.